i anirem fent el mateix que l'altre dia, catalogació, tant fotogràfica i petites mostres de les algues. El que ens faltava de les algues... Són les últimes indicacions abans d'entrar al mar per veure què hi ha al fons per aquest grup de joves d'entre 14 i 16 anys que participen en un innovador camp de treball que vol anar molt més enllà. El que estem buscant és convertir en aquests nens en protectors i divulgadors de tot el que tenim aquí, tant flora, fauna, com tema de normativa de conservació, i una mica que mostrin el patrimoni que tenim aquí al mar. No només la part de dalt, sinó la part que hi ha sota el mar. Tot una experiència per a aquests 18 nois i noies d'arreu de Catalunya que fan un intensiu dia a dia, amb treball de camp al matí i més de taula a la tarda. Al blog estem pujant informació, notícies, com que l'altre dia va venir el Miquel Sunyer a explicar-nos, bueno, a fer-nos una xerrada. També hem ficat una mica de què va el camp de treball. Veiem molts més animals del que em pensava que hi havia. Es veuen molts tipus d'algues que, per exemple, no m'esperava que hi haguessin tant tipus. Sant Feliu és el primer lloc on es fa, però la idea és anar estenent l'experiència per tota la xarxa de vies braves i descobrir veritablement la riquesa d'aquests autèntics jardins marins. L'objectiu principal és apropar la gent al mar i aquest acord amb el Xadrac doncs ens és perfecte a nosaltres perquè la gent conegui la biodiversitat que tenim a la Costa Brava fantàstica i que aquests 20 quilòmetres doncs, puguin ser unes mini reserves marines. La setmana que ve es fa un nou camp de treball d'aquestes característiques a Llançà.